Els brodats sempre han format part de la moda espanyola, una artesania inspirada en la pintura barroca o la religió que les grans firmes van exportar durant dècades. Enguany, la gran exposició de moda del Museu Valencià de la Festa Algemesí trau a la llum peces inèdites i destaca els grans noms de les dones dissenyadores del moment. Pedreria, caboixons, fils metàl·lics... Algemesí posen la mirada enguany en aquestes filigranes de la moda espanyola, alta costura que s'expandia en la postguerra i que s'inspirava en la pintura barroca i l'art sacre. Renovar la imatge i donar una bona imatge d'Espanya a través de l'artesania i a través de l'espanyolisme, la pintura, la religió, la moral... I al final totes aquestes peces se recarreguen d'aquestes inspiracions artesanals lligades a la ideologia, com per exemple els brodats inspirats en la religió. O anem a veure també en la pintura espanyola i com tots aquests dissenyadors peregrinaran al Museu del Prado per inspirar-se en Goya, en Velázquez, en Zurbarán... Veurem peces originals de Pertegà o Pedro Rodríguez, però també d'Assumpció Bastida, Felisa o Flora Villarreal. Elles també tingueren paraula i poder en la història de la moda, tot i que els diaris només parlaren d'ells. Encara que és un moment molt crític per a la dona, sí que és veritat que dins de l'alta costura espanyola les dones foren reconegudes i tingueren un paper emprenedor i professional molt important. Inclús moltes d'elles aconseguiren viatjar fora d'Espanya en un moment en el que per a la dona viatjar fora d'Espanya era algo molt difícil. Participar en fires internacionals i tindre un paper important. Peces originals que eixen de col·leccions privades com la de Guillem, mai exposades abans, difícils de veure en viu, però que al GMC estaran exposades fins a finals d'any.